Sabeu el que es tarda aproximadament en posar la papereta de compromís secuo en el sobre? 11 segons. Ho he cronometrat. El mateix temps que ens han donat en el debat de Canal 9. Som ciutadans lliures i no anem a demanar almoina d'allò que és el nostre dret, que són les nostres raons i els nostres compromisos. 11 segons per a dir el que volem i per a dir el que no volem. 11 segons per a dir ben alt que volem recuperar la política per al poble i la economia per al ser humà. Ja n'hi ha prou de governants corruptes, mentiders. I sí, volem més, perquè no hi és suficient. Volem més primavera en les places, en forma de 15M, en forma de joventut. Que no volem que a tota una generació de joves se'ls furti el futur i l'esperança, perquè els nostres fills no tinguin que anar-se'n de la seva terra per obligació o necessitat. 11 segons de rebel·lió ciutadana pacífica, 11 segons de revolució de les paraules, 11 segons per recuperar la dignitat. 11 segons perquè venim i som poble. I ja sabeu el que diu el tall, que les dones que venim del poble, els homes que venim del poble, ningú ens fa baixar la cara. Vota Compromís Equo.